decir algunas palabras. Este es su momento. Tanquem els CIE i la xarxa estatal de CIE és no. No callarem quan la maquinària de l'Estat engega campanyes de repressió i criminalització de la dissidència. No callarem quan l'Estat utilitza una violència psicològica, legislativa i fins i tot física contra nens i joves menors no acompanyats. A les morts als centres de menors se sumen totes les vides perdudes intentant creuar fronteres. No callarem quan l'Estat amaga morts directament vinculades a la violència de la llei d'estrangeria, com Osamuyi Aktipaye, mort el 2017 en l'avió d'Iberia on estava sent deportat, o l'home nigerià de 47 anys que va morir en el CIE de València el 2018, o Mohamed Abagui i Jonathan Sizalima, morts el 2009 i el 2010 al CIE de Barcelona, o a la Samba Martínez, mort al CIE de Madrid el 2011, o l'Idrissa Diallo, mort al CIE de Barcelona el 2012, on també va morir el 2013 l'Aramis Mounakian, a l'IC, o el Mohamed Bouderbala, mort el desembre del 2017 a la presó en construcció que va obrir com a CIE temporal a Archidona. No hem callat i no callarem. Tanquem els CIE, aturem les deportacions, derrubem la llei d'estrangeria. Aislado. Y a la hora 19 se lo encuentran ahorcado. Y a
gobierno crimina. Después de dar ruedas de prensa en las que anuncia el ministerio, con un vídeo muy moderno que este año van a ver, un nuevo infierno. Un nuevo infierno. Y harán con el diablo un trato. Muere también la verdad, si no podemos cantar que lo que llaman suicidio en realidad fue un asesinato. Cantar, lo juro por la verdad, más historias de asesinato. Compañeras de Campaign en Barcelona.